Tenim aquí el Calixto Vieito. Calixto, bona nit. Hola, bona nit. No sé què et sembla això dels microproductors, perquè a vegades entendre's amb un ja és difícil. No sé què voldria dir, en un cas com el teu, entendre's amb 10, 15, 20 o 30 productors no, petits. Si m'haig d'entendre amb 15 productors, sembla que és força complicat. T'han posat moltes traves als productors a tu per fer la feina que has volgut fer? T'han posat molts límits? Això no, que és molt car, Calixto. Per qui no hi vagis, aquest intèrpret no? No. No. Al contrari, he tingut molta sort, perquè els productors que he tingut aquí a casa, a Catalunya, m'han recolzat molt fort. Sempre. Ara en parlarem. I els que tinc per Europa o per el món no han posat cap trava, no. Molt bé. Aquí tinc dades de la teva fitxa. El teu nom complet és Rafael Calixto Vieito Guerrero. Dius que t'agradaria viure a Castelldefels, Basilea o Berlín. Et quedes amb el Romea com un teatre de referència. Un text pendent, dius, Luces de Bohèmia. L'Oriol Brogi t'ha passat la mà pel davant, sí, perquè n'acaba d'estrenar una versió a la Biblioteca de Catalunya amb en Lluís, sí, Soler. I diuen que està molt bé. Fent de Max Estrella, sí, bones crítiques. Rellegiries ara mateix Les il·lusions perdudes de Balzac. Uh-huh. No sé si això té doble sentit, això de Les il·lusions perdudes. No, és una novel·la que m'ha acompanyat moltes vegades i és una novel·la que em relaxa llegir-la, que t'explica una mica tot el món, però no, jo no tinc il·lusions perdudes, ara mateix no. Et toquen l'ànima pel·lícules com Era ser una vez en Amèrica, t'hagués agradat composar, dius, el tercer moviment de l'Opus 132 dels quartets de corda de Beethoven. Tenim la teva dona, l'actriu Roser Camí, els teus fills també, i et desanima, dius, l'estat general del teu país. Quin és el teu país, Calixto? Em referia a l'estat general de l'estat espanyol, perquè està una mica tristoi, està una mica trist. Perquè el problema de la crisi i totes aquestes coses no és només econòmic, és el problema que crea això, tristesa, que la gent està una mica desanimada. No? Amb l'ànima caiguda, una mica. Sí, una mica. Escolta, veiem un petit vídeo que resumeix la teva carrera i de seguida reprenem la conversa. Nací el 2 de noviembre de 1963 en Miranda de Ebro, muy al norte de Burgos. Mi padre era de origen gallego y mi madre, sevillana. Així comença la nota autobiogràfica que el mateix Calixto Vieito té a la seva web. Un text curt, però precís, per entendre una personalitat escènica que ha creuat fronteres. Allà explica que els pares van transmetre-li la passió per la música, que amb 15 anys la família va venir a Catalunya, concretament a Vilanova i la Geltrú. També diu que va estudiar filologia, història de l'art i teatre, i que van ser dos muntatges seus sobre la sarsuela La verbena de la Paloma i sobre el clàssic de Calderón, La vida es sueño, els que van obrir-li les portes dels teatres d'arreu del món. Fa 12 anys que és el director artístic del Teatre Romea de Barcelona, una etapa que tot just ara acaba. L'últim espectacle seu que hi presenta es diu Desaparecer. Calixto, desapareixeràs un cop estrenis Desaparecer, ara que tanques aquesta etapa del Romea? No. És simplement... No sé qui deia que desaparecer és com una manera de... A vegades, un té ganes de desaparèixer, moltes vegades. Això, a vegades, quan agafo... Estic agafant un taxi i és molt tard i passo a prop de l'aeroport i em pregunto a mi mateix què passaria si ara agafes un avió, no sé, a Groenlàndia. Amb els que agafes al llarg de l'any. Sí, però allò de pensar, vaig a un lloc que no sé, a Groenlàndia. Bueno, vaig tenir una experiència similar quan vaig estar a la Patagònia, no? Que em vaig sentir com en el no-res. I això sí que és un desig que un té a dins, però desaparèixer a vegades també és una manera de reafirmar-se, no? D'autoafirmar-se. Escolta, perquè quan treballes, ara vens de Berlín, ahir vas estrenar a Berlín, sí. Fa poc vas fer a Stuttgart. Sí. Quan estrenes així habitualment ja per Europa, la sensació és estar a casa? Seguir estant a casa? Sí, la sensació és estar a casa. El que passa és que evidentment, perquè tinc la meva família aquí i és la meva llengua i això és molt important. Vulguis o no, les arrels són molt importants. Però hi ha en ciutats amb les que tinc molta complicitat, com he dit, a Berlín o a Basilea. Basilea és una ciutat on podria viure tranquil·lament. Escolta, què faràs ara quan pleguis del Romea?
Hi ha un projecte també en focus que encara no s'han explicat una mica les claus exactes, que parla una mica d'internacionalitzar coses que passen aquí. Què farà exactament Calixto Vieito quan acabi l'etapa del Romea? Doncs més o menys continuaré igual. Tinc molts projectes per tot el món, no només en l'àmbit europeu, que són viatges molt més llargs, perquè ja vaig començar fa temps, fa molt temps. De fet, quan vaig fer el 98-99, quan vaig fer La vida sueño, ja la vaig estrenar a Nova York. El que passa que en aquell moment jo no estava preparat, em va venir tot molt, molt, molt sobtat i jo no estava preparat per quedar-me allà. Quan et truquen de fora, què venen a buscar? Què és el que et demanen? Què és el que li demanen des de l'estranger a Calixto Vieito? Jo crec que em demanen aquesta emoció que transmet a vegades els meus espectacles. Jo crec que demanen això. Evidentment, algú s'ha acostat alguna vegada per fer publicitat o per tenir més escàndol, però normalment això no funciona. Per l'escàndol estàs a punt? Sempre et sorprèn quan hi ha aquest tipus de portades a l'endemà dels diaris? O tens la pell molt gruixuda en aquest sentit? No tinc la pell molt gruixuda, però sempre m'ha sorprès. Sempre m'ha sorprès quan he tingut algun escàndol d'aquests molt grossos. Sempre m'he sentit molt sorprès. Escolta, explica'ns qui és una dona que ara veurem aquí al darrere, que em sembla que té molt a veure amb el teu projecte posterior. Ara no ho veiem, eh? Em sembla que ho veurem... Sí. Ara mateix, aquesta dona, qui és? És la Maika. Sí. Qui és Maika Makovski? Maika Makovski és una cantant fantàstica, és una artista. Una persona amb molta llum, plena d'imaginació. I sona una mica atòpic, però és una dona molt especial. És una dona que viu aquí, que treballa aquí a Catalunya entre nosaltres. Com us vau conèixer? Qui va conèixer aquí? Qui li va proposar el projecte aquí? Jo, perquè jo la vaig conèixer al Festival de Salamanca, que va fer un concert precisament molt gran per, no sé, 5.000 o 6.000 o 7.000 joves, i a mi m'agradava molt. Llavors, jo a la pàgina del Festival Festival de Salamanca, que dirigia, vaig fer servir la seva cançó a la pàgina web. I quan va sortir tota aquesta idea del projecte de Desaparecer amb el Juan, vaig pensar, potser és una mescla interessant, perquè la meva aportació, jo volia fer una cosa, la meva aportació que fos molt, molt, molt simple, i tenint dues persones com Maika. I què serà aquest Desaparecer que fas amb la Maika Makovski i amb un actor de primera divisió, que és el Juan Echanove? Què serà? Serà un concert? Serà un recital de textos en torre d'Edgar Allan Poe, que heu dit? No. Què és exactament aquest espectacle? Un concert en el mig de la boira. Un concert enmig de la boira? Enmig de la boira, que fa que desapareixis i que tornis a aparèixer. I... sí, no és un recital. No és un recital. Maika presenta el seu disc, el seu últim disc, el seu últim treball, i Juan és un actor excepcional, excepcional. I jo crec que serà una nit especial en la boira. A més, està molt, molt banyada per... no només per l'Allan Poe, però per l'Allan Poe de l'abisme. Està molt banyada també per un autor que a mi m'agrada molt, que es diu Robert Balsa, i té molt, molt aquest perfum, l'espectacle. Escolta, ara quan tanquis el Romea, tanques una etapa concreta d'aquest teatre, vinculada sempre des dels seus inicis en el teatre a Focus, aquesta empresa que tot just ara ha fet 25 anys, ha presentat aquest llibre amb un recull de diferents espectacles que ens van lliurar la setmana passada. Explica'm què ha suposat per tu la figura de Daniel Martínez, una mica aquest padre padrone del nostre teatre i una mica l'amo i senyor de bona part del teatre privat que es fa a casa nostra. Aquí tenim una imatge del Daniel Martínez. Qui és aquest senyor? Per qui no el conegui, perquè és aquest... els que ens dediquem una mica a aquest ofici el tenim present, no ens és familiar, però possiblement el públic no el conegui de prop. És una persona que fonamentalment li agrada molt el teatre, sobretot el teatre que transmet
que transmet força, que transmet emocions, que provoca reflexió, li agrada molt el teatre. És una persona a la que li agrada molt el teatre. El teatre que va de Calixto Vieito a Joan Pera, diguem-ne, perquè sota les mans de Focus funcionen productes que aparentment estan molt allunyats, no? Sí. Bueno, a vegades tampoc estan tan allunyats, però sí. I això, bàsicament, és un enamorat del teatre. Ell és un enamorat. Ell sempre ha confessat que ell volia ser un artista i no poder ser un artista va decidir que seria el millor productor. Ho seguireu entenent en el futur, amb Daniel Martínez? Sí, amb les nostres discussions normals i habituals de dues persones molt apassionades, però sí. No. Parlant, sentint-te parlar, no se't nota la passió? On tens aquesta passió, diguem-ne, que exterioritzant algú apassionat, t'imagines algú que ara mateix estigués aquí movent-se de la cadira i tu ets a tu sempre aquest to, no? Perquè sóc tranquil. Perquè dirigint també ets així, Calixto? Sí, cada cop més. Tinc moments de rauxa, però cada cop... Deu ser l'edat, eh? Jo m'imagino que és l'edat, però és més tranquil, més... Jo dic que he començat a pensar fa 7 o 8 anys. Abans no pensava, abans només treballava. I sí, he començat a pensar i estic més tranquil. No m'agrada la mala atmosfera per treballar. M'agrada un ambient creatiu molt, molt sincer, molt, molt obert. Molt... No m'agrada els crits o la gent, la mala educació, tot això no m'agrada. Escolta, i què et diu o què li has de dir tu o què t'ha de dir ella a tu de l'home que te rellevarà en el Romea, que és Julio Manrique, actor i director molt estimat també per aquest programa? No, jo no li haig de donar cap consell, ja, ell ja ho sap, no, ell ho farà molt bé. Jo crec que ho farà molt bé, té molta empenta i té molt de talent, el conec de fa molts anys, i ho farà molt bé, és un relleu perfecte. Escolta, on queden, passat els anys, produccions com Un baló en bàsquera, aquesta producció que va fer tant i tan soroll amb aquella escena dels lavabos, dels vàters públics, que diguem-ne que et va fer anar allò que dèiem abans, les portades als diaris de forma internacional, molt escàndol, molts articles d'opinió. On queden imatges com aquestes per tu? Bueno, forma part del passat, no? Però encara em fa riure, li veig ironia i... Sí, tinc carinyo, tinc força carinyo per aquesta producció. Tornaries a muntar-la d'aquesta manera o amb moltes coses similars d'aquesta manera? Baló en bàsquera sí, perquè Baló en bàsquera va de la hipocresia de la societat, no? Vol dir què hi ha darrere de la màscara, no? I veure què hi ha darrere de la màscara. Jo sempre dic que el que fa una persona que faci una obra com Baló en bàsquera de Verdi ha d'anar darrere la màscara. Escolta, ara recuperarà també el Liceu el mes de juliol la teva Carmen, que per cert es veurà pel 33 amb aquesta sessió que es diu Òpera a la platja, per tant, molt públic. Segurament no acostumat al Liceu, la veuré des de la platja de la Barceloneta. Ah, molt bé, molt maco. Per tant, això ho veurem també el 33. Ah, molt maco. I el públic general també estarà en contacte moltes vegades amb produccions teves, que potser aquella cosa de la por de dir això no és per mi, jo no, ja, no entenc el llenguatge. No, però això no és cert, perquè les meves produccions són... Són per tothom, són accessibles a tothom. Escolta, Calixto, després de veure aquestes imatges de Carmen, voldria que miressis una foto que segurament et sorprendrà, ja t'ho dic. Sí. És una sessió que ens ha fet un company de realització del programa, el Jordi Brunet, que està, per cert, malalt, recuperant-se d'un accident. Des d'aquí, al Jordi Brunet, li enviem la nostra estimació. És una foto dels teus anys d'adolescència. Ell, el Jordi Brunet, està en aquesta fotografia amb la gent de Vilanova i les Altres. Quan tenia cabell. Quan tenies cabell, em sembla que tu ets ajupit en una estació d'una excursió de Planoles que veu fer el Jordi Brunet, és el de l'esquerra de la imatge. No sé si reconeixes aquesta imatge. La veritat és que no. I jo qui sóc? Ens diu el Jordi Brunet que ets a l'ajupit. Ah, doncs no. No et reconeixes? No em reconec. Home, perquè tinc molt cabell i ara estic més calvo que Kojak, però... Escolta, en aquests anys el que volia preguntar és si en aquests anys d'adolescència a Vilanova ja et picava realment el cuc del teatre. No, el cul del teatre... El cuc. El cul. Ara sortiràs a l'APM, amb això del cul. Ara amb això ja veuràs, ara em fareu la befa. No,
Jo vaig anar a un col·legi de jesuïtes on sempre fèiem teatre i cantàvem i a l'hora del pati jo era dels que em quedava pel cor i teníem un teatre fantàstic, un teatre, bueno, jo el recordo molt gran, segur que si el veies ara és molt petit, no el puc veure perquè l'han tirat, però... I jo em recordo d'això, d'anar, d'estar fent sempre pues, doncs aquest tipus d'activitats, teatre, música, hi havia un cinema també, i jo sempre em colava al cinema, els dissabtes hi havia la pel·lícula pels nens, diguem-ne, pels nens, les pel·lícules d'aventures, però els divendres hi havia el cinema d'art i assaig. I tu t'ho trobaves. I colava. I tot això ha estat un pozo molt, molt, molt important per mi, molt. Doncs un pòsit que t'ha permès arribar fins aquí i fins al futur que t'espera, perquè em sembla que tens una agenda com la d'una soprano fins al 2016, no sé què, Tinc una agenda terrorífica. Et fa por quan te la mires? No. Encara confio bastant en les meves forces. No, i a més, estic encara molt... Estic molt curiós. Tinc ganes de trobar-me amb persones, de conèixer persones noves, no començar de zero, no, perquè no comences mai de zero, però de veure què passa, de conèixer nous països, de conèixer noves llengües... Estic molt curiós. I com sóc una persona que m'agrada molt més escoltar que parlar, llavors... En aquest sentit, estic molt receptiu, també. A nosaltres ens venia de gust escoltar-te, sabent que t'agrada poc parlar i que ha costat que vinguessis aquí. Sí, t'agraïm sí. Molt que, venint de Berlín directament, hagis passat pel programa. Veurem el Romea amb Desaparecer, amb aquest muntatge que junta el món de Juan Echanove i Edgar Allan Poe, amb el de Mike Makowski, amb la música de sí, Mike Makowski. Sí, ajunta els mons d'aquestes dues personalitats. Escolta, gràcies, Calixto Vieito. A vosaltres i, sobretot, felicitats pel programa, perquè la televisió pot ser... pot ser fantàstica i aquesta és una de les maneres de que la tele sigui fantàstica i no perversa. T'ho agraïm. Gràcies, Calixto.